doncs s'havia començat ja, que no hem d'arribar perquè hem de saber que tenim un temps límit, perquè el local no el tanca, i llavors a les quarts de nou hauríem d'estar a baix. Aleshores, des de deixar de ser una illa, que s'ho va fer la secció sindical de Societat d'Ensenyament, aquí a Tarragona vam decidir, en una de les assemblees, que volíem debatre sobre feminisme, i clar, una persona propera com la Mireia Redondo, doncs en aquest moment, fa molt poc, ha publicat el llibre Tal com raja, reflexions anarcofeministes, i vam pensar doncs, que fer-ho ara al voltant del 1 de març, a més encara hi estaria més. Ens fa molta il·lusió que la Mireia estigui aquí, i ho diem d'acord perquè ella és un referent per nosaltres en el tema de reflexions feministes, però reflexions feministes de base, de les que nosaltres ens sentim properes. De fet, aquí ho diu, en aquest text hi ha molt de mi i això és el que volem, no? El feminisme és treballar des de la base i no imposant des de polítiques institucionals que estan buides de contingut. I això, ella es reivindica com a feminista de classe i a més com a referent doncs, l'organització Mujeres Libres és una de les seves referències que últimament utilitza quan fa les seves reflexions perquè clar, hi ha molt debat també dintre del feminisme i quin triem i cap on el volem conduir també és una cosa que hem de decidir entre nosaltres. Doncs Mireia, no sé què fer més. Molt bé, tinc molt sense sentir-me perquè estic un pèl constipada i igual... Sí, té, no? Escolta'm una mica la veu. Vols que et portem una mica la veu? No, que ja tinc la... Ah, ja està, ja tenim la veu. No, està tot quadrat ja. Vale, sempre començo... Primer agraïm que estigueu aquí, el meu convidat, que sempre està molt guai, molt agraïda. I sempre començo explicant que jo no us puc dir que jo sigui ni politòloga, ni estudiadora, ni economista, ni sociòloga, perquè en realitat no ho soc. De fet, no vaig poder continuar amb els estudis superiors, no? Que se'n diuen perquè no tenia prou pressupost. Vull dir, jo, diguéssim que oficialment només tinc els títols bàsics, no? Jo soc treballadora, no? Soc tinturera bugadera, i en el meu temps lliure soc militant de la CGT i des de fa molts anys soc una cosa que es diu promotora per la prevenció contra la violència de gènere i això es tradueix en fer molts tallers sobre violències de gènere, sobre autodefensa femenina i feminista, sobre com identificar les violències i per altra banda, doncs, fruit de la meva curta trajectòria dels estudis que em va portar molt d'autodidactisme per continuar aprenent, tot i que no m'ho podia pagar, doncs faig bastants tallers també sobre la història de les dones treballadores, que és un dels eixos que a mi m'interessa més. Per mi és, sempre dic això perquè m'agrada molt començar amb aquesta etiqueta de soc una dona treballadora, que el que ofereixo bàsicament és la meva experiència i de fet el llibre està dividit en diversos capítols que reflexen això, no? El tema de la història, el tema de violències de gènere i tots estan basats en articles que he anat escrivint tant en el meu blog com en diverses revistes o publicacions i també són guions de tallers i de xerrades que he anat fent al llarg d'aquests anys basat en això, en el tracte directe amb dones, també amb qüestions amb dones sobre violència masclista, sobre com autodefensar-nos i també doncs, basats en la trajectòria de totes les dones que van passar per aquesta llei. No? Per mi és francament important això, hi ha alguns que són inèdits, que no s'havia publicat, que es tenia aparcats i vaig aprofitar i vaig dir, es posaré en la recopilació perquè em sembla bastant interessant. El llibre comença amb una introducció d'una ponència que vaig fer en una escola de formació d'endavant fa, sembla, dos estius, que parlava sobre la Unió Europea i llavors van posar un capítol, diguéssim, unes hores de l'escola, que era el feminisme com a eix estratègic no, per combatre l'Europa del capital. Llavors sempre m'agrada molt explicar aquesta ponència, que vaig posar la primera perquè va ser molt curiós, perquè tota l'escola de formació es basava sobre uns paràmetres de socialisme i en certa manera també de jugar no, amb la contraposició d'uns estats i la creació d'uns altres. No?
I de fet a la xerrada érem tres dones, no? La ponència sobre el feminisme com a eix estratègic. Una era la Dos Borbones, que parlava sobre una xerrada tremenda sobre la relació del feminisme amb el socialisme, era una xerrada molt acadèmica, superinteressant. La Jule, que t'explicava que era segons era l'estat feminista i com s'havia desenvolupat, que estava jo, que era l'element exòtic, que parlava sobre acció directa, no? Autogestió i autodefensa, era el feminisme alimentari, va ser bastant, bastant curiós i bastant interessant, però bueno, no sé, crec que les tres vam aportar a tot. No? I què vaig aportar jo? Jo el primer que vaig fer va ser qüestionar el títol d'aquell capítol de l'Escola de Formació del Feminisme com a eix estratègic. Vaig dir, és cert que entra dintre d'uns paràmetres de bones intencions de tractar el feminisme com una qüestió principal, sobretot dintre dels moviments socials transformadors, no? I de l'esquerra revolucionària, però també és cert que plantejar-ho com un eix estratègic és plantejar-ho com un apèndix o una cosa a part, no? Un espai, perquè primer fas això, després allò i després l'altre. No? Clar, segons el meu concepte, el feminisme no és un eix estratègic, sinó que és un tot mateix dintre del procés de transformació. Llavors, plantejava, s'ha d'anar en compte a l'hora de plantejar-ho com un eix estratègic i no com una manera de fer concreta ja dintre del procés de transformació. Perquè ho podem continuar deixant com si fossin un annex, no? Com quan els capítols dels llibres posa, explica la història i al final t'explica i les dones què feien, no? Doncs podem continuar limitant això si parlem en aquests termes. Llavors vaig explicar la idea que tinc jo del feminisme que a mi m'agrada, o com jo el concebo, com jo el practico, no? Que de fet poso aquesta ponència al principi perquè és al voltant de tot el que parla el llibre, el que passa que el llibre m'estén més, no? I fico aquesta ponència perquè ho resumeix bastant bé. Per mi, si haguéssim de parlar de feminisme com a eix estratègic o transformador, per mi seria super, super important partir des del punt de vista de recuperar la nostra capacitat de veure'ns les dones com a agent polític actiu. Perquè una de les qüestions més importants al llarg de la nostra història, em refereixo a la història de les dones, no només se'ns ha ocultat la nostra història, sinó que se'ns ha pres així d'aquesta manera la capacitat de veure'ns i d'anomenar-nos com a agents polítics i històrics actius al llarg de segles i segles i segles. No? Llavors, per un col·lectiu no és el mateix tenir uns referents i aixecar-se cada dia sabent quins són aquests referents i què s'ha fet al llarg de la història, que aixecar-te aprenent que al llarg de la història has estat asseguda en una cadira al costat de la finestra veient passar la història sense fer res. No? Llavors són dos concepcions molt diferents que l'imaginari social actuen de manera molt concreta. I llavors fa que parteixis, no parteixes del mateix punt si parteixes de zero, o si penses que parteixes de zero, que si parteixes de dir no, o sigui, portem molts anys així, en realitat s'ha avançat molt, però no en som conscients, hem de seguir avançant en això. Un altre aspecte bastant important per mi, des del meu punt de vista, és intentar posar-li un cognom al feminisme des del qual treballem. O sigui, és cert que hi ha diferents feminismes, això és innegable, però per mi això, tot i que és un concepte molt obvi, també pot portar a la trampa. I per mi és bastant important posar-li un cognom, per això em defineixo com a feminista de classe, en concret en el cofeminisme, no? Perquè aquest cognom que li poses condiciona molt la teva acció, la teva manera de fer, no només respecte al feminisme com a tal que tu practiques, sinó la resta de coses. No? A mi, per exemple, m'és inconcebible treballar de manera constant i molt activa doncs amb una dona que no comparteixi la meva visió del feminisme de classe. Si trio ja en el cofeminisme, igual ja m'estic quedant a la piscina i m'hi diu molt, no? Però que no concebi el feminisme de classe com una qüestió molt bàsica, perquè si no estaríem entrant en el perill, no? De que bueno, doncs una dona amb la que estic treballant fons a fons en qüestions de gènere m'estigués trepitjant en qüestions de classe. No? I això jo crec que amb els anys que portem totes una mica en tot, doncs podríem intentar definir-nos una miqueta més sense negar l'existència dels altres, però també qüestionant que potser els altres feminismes ens estan fent mal a nosaltres en quant a classe, en quant a raça, en quant a el que sigui, en quant a cultura, el que sigui. I no dramatitzant, no? Perquè això és un debat que es dona entre els moviments feministes i també entre els moviments de classe i no passa res, no? I es pot tenir, i tu pots dir, bueno, un actor feminista, però no tinc per què voler treballar amb aquesta dona o amb l'altra, de la mateixa manera que no tinc per què voler que hi hagi agressors dintre del meu col·lectiu. De la mateixa manera que naturalitzem una cosa, naturalitzem l'altra i no passa res. Una miqueta per desenvolupar tot això a la ponència, ens explico que hi ha diverses maneres d'aplicar la pràctica o de fomentar la pràctica d'aquest tipus de feminisme de classe que parteixi de la dona com un agent polític actiu.
que és mitjançant la Hairstory, és a dir, va suscitar la història de les dones. La Hairstory és una disciplina que és als anys 60-70 i és bàsicament, bueno, es basa en, el nom de Hairstory es basa en un joc de paraules, no? History, no és la traducció a la història d'ell, però bueno, vindria a ser, no? Si ens posem a pensar la història d'ell, i Hairstory el que fa substituir un nom per l'altre, la història d'ella. No? Llavors, aquest joc i el que fa bàsicament és, són dones historiadores feministes que el que fan és ressuscitar la història de les dones, no només del que van fer les dones significatives, sinó del que van fer totes les dones anònimes, és a dir, quina era la quotidianitat de la història, que és molt important, i no basa la història en fets i noms importants que fan pics així, sinó estudiar doncs, com al llarg de la història les dones han estat i s'han organitzat, o no s'han organitzat, però com ho han viscut, i després, el que és més important, fa servir fonts femenines. No? De la mateixa manera que igual agafa fonts femenines, la mateixa comtessa Duoda, no? Per agafar una tia d'una classe alta. No? Agafa els mateixos documents de la comtessa Duoda, doncs també t'agafa tots els documents de les mateixes dones, per exemple, de 36, que estaven a les trinxeres, no? I explicaven el seu dia a dia de què els hi feien els seus companys. No? Llavors, això ens ajuda a entendre no només perquè no som agents polítics actius o no se'ns pot pintar com això, perquè estem oblidades per la història, però també ens ajuda a entendre per què estem on estem. És a dir, a vegades pensem, ostres, si som hereus de, no, de tot aquest anarquisme, tota aquella lluita de classes, per què encara som supremacistes? Bueno, doncs perquè si mirem la història quotidiana i els comportaments d'aquells moments, de tretargar tota aquesta èpica de la Guerra Civil, hi ha moltes altres coses molt més interessants que no ens agradaran gaire, però que només s'han relatat si consultem els documents, les fonts femenines. No? Llavors, una miqueta tracta d'això, la Hairstory. Una altra línia bàsica d'aquest feminisme, d'aquest feminisme, per mi seria l'autodefensa feminista. Jo faig sempre paral·lelismes, no?, amb el que és el feminisme autònom, que és del que jo he begut molt durant molts anys quan vivia a Barcelona. Doncs l'autodefensa feminista la faig un paral·lelisme amb el que és l'acció directa anarquista. L'acció directa anarquista, per definició molt curta, molt simple i molt així, vindria a ser tot allò, totes aquestes accions de defensa i de construcció, diguéssim, que fan les persones oprimides i que les fan a curt, mitjà o llarg termini per desfer-se d'aquestes opressions. Per tant, per mi l'autodefensa feminista, cosa que també explico als meus tallers, vindria a ser des de l'aprendre a defensar-se d'un atac concret, atac físic, per exemple, a aprendre a defensar-nos com a col·lectiu davant de discriminacions i abusos laborals, davant de discriminacions i abusos econòmics en general, etc. No? Que això ja ho desenvoluparé més després. Una altra qüestió bastant important relacionada amb el tema de veure's com a agent polític i amb el tema d'autodefensa, tot està bastant lligat, és agafar un altre terme que fa molts, molts anys que s'utilitza arreu d'Europa i que aquí no arriba. Jo, quan estava en els grups d'autodefensa a Barcelona, perquè jo he estat molts anys en grups d'autodefensa autònoms, que a part de fer autodefensa física fèiem gestió col·lectiva de casos d'agressions sexuals i masclistes dintre de col·lectius i dintre dels moviments socials. En resum, el que ara fan les curves, que ens al·lucina tant, vale? Doncs això fa molts anys que hi ha dones que ho intentem fer a trenques i barranques, però se'ns posen tot de pals a les rodes perquè són molt, molt dolentes. Perquè quan passa fora són molt guais, però quan passa dintre és com... Tenim que hablar-ho, no? Traiem el tema. No? Llavors, un dels termes que vam aprendre en trobades i debats, no? És el terme del poder de definició. A mi mentre en contradicció una miqueta el terme poder, jo sempre faig servir autodefinició, jo, però us parlaré del poder de definició perquè és com es coneix. I el poder de definició és que les persones agredides són les que defineixen què és una agressió, que això ha sigut una agressió, i defineixen com respondre i això no es pot qüestionar. O sigui, el típic, jo em sento agredida, vindria a ser el poder de definició. No? I això és una altra cosa que també ens han pres a les dones. No? S'ha normalitzat tant que cobrem menys, o que anem provocant, o que som molt emocionades, o que som més dèbils, s'ha normalitzat tot. Tant tots aquests comportaments que se suposa que són de dones, s'han normalitzat tant aquestes discriminacions que quan tu respons i dius no, això és una agressió, sempre hi ha algú que et ve i et diu no, potser no és una agressió, potser és que estaves nerviosa. No, és que és normal perquè la categoria laboral, no? I és com, bueno, això entraria dintre de... Bueno, cosetes anar fent a través d'aquest feminisme que també es basaria en l'autogestió, que per això nosaltres fèiem el tema de la gestió col·lectiva dels
de les agressions masclistes dintre dels moviments socials, o sigui, sortir una miqueta dels paràmetres, que moltes vegades són supernecessàries, eh? Tampoc frivolitzarem, eh? Però sortir, sempre que es pugui, dels paràmetres, no? D'anar a denunciar la policia i a dir què passa, sinó que si es té l'oportunitat a nivell col·lectiu, intentar portar una autogestió d'aquests casos de violència. No? I d'altra banda, fomentar l'autogestió com a dones, igual que les van fomentar a Mujeres Libres en mil aspectes, no? En l'autogestió del cos, de la sexualitat, de l'aprenentatge, de l'educació, tot està col·lable. I després també un altre puntal molt bàsic amb apunts importants per mi, un altre cop fent un paral·lelisme, en el suport mutu anarquista, doncs basar-nos en la sororitat. Jo particularment entenc el suport mutu i la sororitat enganxant amb el tema del feminisme de classe com el suport mutu o la sororitat entre iguals. És a dir, jo no em sentiré, jo puc entendre i no tinc per què estar d'acord i em molesta que una dona que no sigui de la meva classe i que en algun moment em pugui trepitjar el cap, no vull que pateixi cap mena de violència masclista, perquè no la vull, no vull que ningú la pateixi, però això no vol dir que jo m'hagi de sentir afí en aquesta dona. No? Llavors, quan parlem de solidaritat i suport mutu, doncs tenim que estar en compte que això es dona quan es dona entre persones iguals i mai entre persones, no?, que es puguin trepitjar les unes de les altres. No? I això també ho apunto perquè és un debat dintre dels moviments feministes de si totes som iguals o no som iguals, si ens hem de donar suport sempre incondicional o si podem posar aquí unes condicions. Perquè, bueno, si estàs exercint una violència racista cap a companyes, doncs aquestes companyes no se sentiran segures amb tu ni se sentiran afins i, evidentment, ni donaran suport perquè no els estàs donant. No és una qüestió de classe i passa exactament igual. Bé, els capítols són 6, perquè això era només l'introducció, no està llarg l'introducció, el que passa que jo vaig donar llarg una miqueta, vale? El primer es diu discursos i és potser el que té menys relació amb aquesta introducció i el que faig és reflexionar una miqueta sobre la posició del que a mi m'agradaria que passés, que es fes des del feminisme davant del masclisme i del feixisme i del racisme. No? I això ve perquè a la comarca del Baix Penedès doncs, hi ha un feixisme i un racisme sociològic bastant bèstia, tenim 3 regidors de Plataforma per Catalunya, fins fa poc n'eren 5, però bueno, són 3, i vaja, bueno, les condicions socioeconòmiques tampoc acompanyen gaire, és un terreny molt dur, i llavors sí que això que quan vius unes condicions sí que se't fa urgent, no? De dir, ostres, jo no vull que hi hagi un discurs normalitzat de que pues, com que ella porta un mocador jo soc superior. Llavors, clar, la meva resposta no pot ser intentar-me posar la seva pell perquè no podré perquè ho pateix ella, però sí que pot ser respondre a aquest racisme i aquest feixisme dient, o sigui, jo no vull que tu em posis en aquesta posició, jo no vull ser superior a aquesta persona, no me'n considero, no soc millor que ella, i donar una resposta bastant activa, perquè si no són coses que van calant molt fàcilment i més en segons quins tipus d'ambient superprecaritzats, no? I és bastant important. De fet, quan vam fer una mani allà a Comarruga, que estaven els de la mani de marca de Fundació de Respeto, que era, és, malauradament és, no bé, una coalició, no sé com dir-li, no? Perquè aquesta gent no sé com s'organitza, en fi, no tinc gaire ganes de saber, de Plataforma per Catalunya, Partit per la Llibertat, Espanya 2000, no? Vam venir a fer una altra fundació i recordo que vaig estar intentant, bueno, vaig difondre bastant la qüestió a diversos grups i publicacions feministes que tenien bastanta, i segueixen tenint bastanta difusió, i els explicava coses que ja saben, però que bueno, m'agradaria destacar, no? A part del tema del racisme que promouen, doncs que són organitzacions que promouen un model de parella superrígid, supertradicional, no? Un model de tia supertradicional, que són homòfobs, que són misògins, que són transfobs, que a més plantegen, doncs igual que Ciutadans, no? Que neguen la violència masclista, no? Diuen violència que es dona dintre la intimitat de la parella, un nom llarguíssim per no dir violència de gènere ni violència masclista, no? Fan campanyes en contra del feminisme, sobretot de gent de l'Hogar Social de Madrid, han fet 1000 campanyes molt visibles, fins i tot a centres estudiantils, contra el feminisme i contra la ideologia de gènere, i vaig dir, bueno, doncs igual difonent això, i, no, doncs es dona una miqueta de veu i no va haver-hi cap ressò, no? Llavors jo em pregunto, ostres, si durant els anys 30, cosa que també explico una miqueta en aquest capítol, sí que hi havia una postura dels grups de dones davant del feixisme molt concreta i molt d'encarar-lo, no? Certament que també hi havia una bona part
de com molt més assistencialista i molt més d'intentar agafar més afiliació, però realment sí que hi havia una oposició molt concreta dels grups de dones i de grups de dones joves davant del feixisme, doncs potser seria interessant treballar aquesta part, perquè jo pensava, ostres, saps, el que moraria avui, saps, davant de tots aquests fatxes que són uns misògins i són uns homòfobs, doncs tenir aquí un bloc, saps, de ties alocades i mariques també, saps, a por ellos, no? I sí, no va ser possible i crec que seria una cosa a explorar, no? I després explico una miqueta el cas del Yassir, que suposo que més o menys el coneixem per proximitat, però bueno, sempre que faig alguna cosa intento que surti el cas, perquè s'ha quedat aparcat, i és doncs, un noi que va entrar a comissaria i no va sortir viu, i la qüestió és que havia participat en manifestacions contra la redada de racistes dels Mossos, que es feien al Vendrell, i doncs, aquest cas va tenir com un pòsit de racisme sociològic, una miqueta de, doncs, que s'ho havia buscat, perquè era un morito de barrio que se drogava, en fi, aquest discurs, no? Així el poso perquè si no valgo i ho vaig jugar. El segon capítol es diu Eines i entro una miqueta en aquest diàleg, no? Que sobretot s'està donant molt últimament entre quines energies destinem, no? des dels feminismes de classe, des del feminisme així més que vol transformar d'arrel, que vol canviar d'arrel aquest món, el diàleg que hi ha entre la institució i l'autogestió, entre la institució, l'administració, el carrer o la base. No? Intento plantejar que les institucions, les administracions, inclús els estats i els estats-nació sorgeixen del patriarcat, de l'alineació paterno-filial, que el que fan aquestes institucions neixen amb voluntat de control no només del territori, de les terres, i no només dels impostos, sinó de control de qui pot exercir l'educació, qui no, qui pot exercir la sanitat i qui no, el control dels cossos, el control demogràfic, el control de la natalitat, i per fer això, evidentment, has de controlar les persones. Vull dir, no és innocent la seva existència, ni és innocent la seva vida. Certament, perquè tampoc ens posarem aquí a dir som molt purs i a frivolitzar, sí que és cert que hi ha una sèrie de coses que s'han de canviar a nivell de funcionament de les institucions, perquè, per exemple, si una dona pateix violència masclista i va a serveis socials, o a la comissaria, o a l'hospital, o on sigui, allà on vagi se la tracti com se l'ha de tractar. És a dir, el que no pot ser és dir, vamos a cambiarlo todo y esto nos olvidamos. No, perquè hi ha coses molt immediates que s'han de treballar. La gent que l'assisteixi ha de ser una assistència amb cara i ulls, que no estiguin pensant mentre l'escolten, o alguna cosa haurà fet, o està mentint, o està inèdita, o que no li informin dels seus drets, etc. Tot això s'ha de cobrir. La qüestió que sempre planteja és òptim, igual que s'han de cobrir moltes altres coses, però la qüestió que planteja és des dels moviments transformadors on volem posar la gent d'energia. En aquesta transformació d'unes institucions que tenen un tope de transformació, que hi ha un límit de transformació que és que d'aquí no passarem, perquè les institucions no deixaran de ser institucions, igual que el patriarcat no deixarà de ser de patriarcat, el podrem qualificar algun més benèvol que altre, les institucions igual, el que es vulgui. No volem posar l'energia aquí o volem posar l'energia en una altra banda. No? Llavors jo sempre agafo l'exemple de Mujeres Libres i explico la batalla que teníem de classe i d'institucional o institució o no, les dones de Mujeres Libres i anteriorment les dones que quan encara no existien Mujeres Libres estaven dintre dels sindicats i dintre de l'AIT, la batalla que tenien amb les dones sufragistes, i m'estic referint a l'estat espanyol, val? Perquè a més a més el sufragisme aquí va ser un pèl diferent de l'anglosaxó, que era més combatiu. Aquí el sufragisme el portava molt en la major part, potser a Madrid era diferent que aquí, però centrem al Principat, el portaven molt moltes dones de factors superconservadors. No? Per exemple, la Francesca Bonmesón, la Dolors Montsardà, que moltes vegades se les pinta com referents de feminisme català, a mi se'm posa la pell de gallina, perquè en els seus articles parlen de que la dona catalana és el crisol de la raça catalana, i a més són catòliques per naturalesa i són molt conservadores, i a més seria supergreu que les dones sortissin a manifestar-se pels carrers i estiguessin organitzades en sindicats, i de fet van organitzar un sindicat de l'Agulla, que se li deia, en el qual intentaven agrupar, era com una mena de beneficència, que li deien sindicat. I llavors la intenció era com treure les dones, de, com ho deien elles, els moviments anarquitzants,
perquè per elles, si ja era una aberració que les dones donessin a treballar a les fàbriques, perquè era un mal que no es podia evitar, però bueno, encara era molt més aberració que les dones es sindiquessin o que estiguessin manifestant-se. No? Llavors tenien tot aquest discurs, eren dones de la lliga regionalista, d'altra banda tenien de partits així més republicans, això que no tenien aquest discurs tan evident, però sí que eren dones d'una classe que no era una classe interna, que tenien un discurs un pèl paternalista també, que no tenien un punt així tan racista com les altres, però en certa manera tampoc s'acostava gaire, a no ser que fos a nivell local, el que eren les classes treballadores, les dones de classe treballadora. I eren les que estaven portant a terme tota la campanya, no?, perquè les dones poguessin votar, i al cap i a la fi era una batalla, un camp de batalla electoral entre la Lliga i Esquerra Republicana. Hi havia una superinteressant que es diu la il·lusió de la dona en el catalanisme, que ho explica així. No? I es van tot el procés, els discursos, com uns donaven la culpa als altres, a les dones dels altres. No? Quan guanyava la dreta, els altres deien no, les vostres dones han votat a la dreta. No? I quan guanyava l'esquerra, no, les vostres no sé, com, no els hi volien donar el vot. Després deien que si els borres, els borratxos podien votar, doncs per què no les dones? Els discursos horrorosos que li treu tota la èpica a tota la política catalana d'aquell moment, no? Des d'això. I per altra banda estaven les dones obreres que estaven passant absolutament de tot el que era la campanya de dret al vot de les dones. De fet, anaven fent campanyes per l'abstenció activa, i no feien res més que això, i el que feien era l'organització entre elles. No? I de fet, aquestes dones conservadores escrivien articles i llibres amb la paraula feminista, la Dolors Montserrat va escriure l'estudi feminista, el feminisme a Catalunya, una tia que parla de raça catalana, una tia que parla de que les dones obreres han de sortir als carrers perquè de davant, o sigui, feia servir el mot feminisme. Llavors, les dones obreres, aquest mot els hi feia bastant de fàstic, perquè clar, si una tia que t'està dient que si estàs al carrer ets el mal, doncs, i es diu feminista, no? Doncs li van agafar bastant de venir el terme, el que passa és que en realitat la pràctica que tenien les dones obreres era molt més pionera i molt feminista que la de Dolors Montserrat, per exemple, aquestes dones. No? Llavors, una miqueta on posem el focus, no? En un lloc o en l'altre, no? Perquè el que van aconseguir després totes aquestes dones obreres organitzades en sindicats i en sindicats de dones i després en Ateneus o el que sigui, va ser molt més potent que el que van poder aconseguir les altres dones. No? Plantejo també, poso aquí una ponència de les primeres jornades d'educació llibertària i social d'Almeria, que em van dir que parlés sobre pedagogia. Com que fem el dia que fas tallers, doncs parla de pedagogia, no? I és com, no? Que raro, no? I llavors vaig dir, vale, de què parlo jo amb la pedagogia quan estic als tallers? Perquè jo tinc una relació d'amor i odi amb aquesta paraula. I llavors dic, doncs explicaré això, explicaré la relació d'amor-odi que tinc amb aquesta paraula de pedagogia, no? Llavors m'agafo a l'exemple de Mujeres Libres, evidentment, com a referent per explicar tot el que van aconseguir i que ho van aconseguir perquè elles anaven fent, és a dir, no anaven demanant permís a ningú ni avall, sinó elles s'anaven organitzant. Tenien uns referents anteriors bastant interessants, per exemple la Teresa Claramunt, que va fundar sindicats de dones superpotents, no? De fet, els primers de maig amb la Teresa Claramunt allà a la plaça Catalunya i tot de dones, de sindicats, dones anònimes, eh? Del sindicat de mestresses de casa, de camiseres, d'enquadernadores, de sabateres, totes organitzades, feien vaga laboral i de cures. Vull dir, ara també hi ha un debat amb el tema de si feia vaga de cures o no, si les mestresses de casa, bueno, doncs en aquell, a principis del segle XX hi havia dones mestresses de casa sindicades i que estaven fent vaga amb les camiseres, les enquadernadores, totes, no? I que s'agrupaven totes els primers de maig a la plaça Catalunya, la tancaven i fins i tot no deixaven d'entrar els seus propis companys de sindicat perquè estaven fartes dels abusos dels seus companys i s'organitzaven elles els primers de maig. No? Llavors jo fixo en tot això, en com cau tot aquest tipus de discurs que puguem tenir nosaltres. No? Imagina't que nosaltres plantegem, mira, aquest primer de maig, si les dones sindicades i treballadores ens anem a plaça Catalunya, ens organitzarem, serem milers, i no podem entrar els homes perquè estem fartes del vostre masclisme. Ens cau una sobre de feminazis, un talent, perquè els nostres companys, els aliats, no sé què, no sé què. Allà, ho feien i ja està. Bé, bueno, doncs amb el tema de la pedagogia, plantejo que, per exemple, les dones de Mujeres Libres feien tres tipus de pedagogia, que això ho trec jo de la màniga, però és el que hi veig, no? Que per mi és l'ideal, no? La pedagogia cap a elles mateixes, elles van fer un treball intern bastant important
dispersa, no? de totes les escombraries masclistes que tenim dintre nosaltres, una pedagogia cap enfora, cap a altres dones, treballadores, és a dir, mira, jo penso això, penso que segurament a tu també et passa, com ho fem per canviar-ho, ens organitzem, i després hi havia una altra pedagogia cap enfora, que s'ha de fer, moltes vegades no ve de gust, però bueno, que és la pedagogia cap als nostres companys, que aquesta pedagogia jo crec que li passa com les institucions, que és que té un límit. És a dir, la pedagogia té un límit molt clar, i és que si la persona que tens al davant no té ganes d'escoltar-te i no té ganes de llegir així, la pedagogia no servirà de res. Llavors, torno a fer la pregunta pràctica que em feia amb el tema de les institucions. On volem gastar energies? En fer coses útils i transformadores que ens ajudin a avançar, o estamos donant cops de cap contra la paret, no? Parlant amb una institució, o estant en una institució, o parlant amb un company que per molt que l'expliquis et dirà no, però jo no ho veu així. No? Llavors, què vull fer? Organitzar-me d'una altra manera i anar cap endavant o seguir pim-pam, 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 no? Que és el que m'agrada. Això és el que plantejo jo amb això. En el tercer capítol es diu Converses, que hi ha bufetades per tothom, i el que faig és una crítica a les teories econòmiques i revolucionàries que hi ha hagut, les principals, no? Bueno, la primera que agafo són les teories marxistes, i llavors m'acapenjo molt en la Federici, i llavors tampoc m'extendré gaire perquè segurament la coneixeu i la podeu llegir molt, explica molt millor que jo i tampoc insistirem, no? Però bé, és la típica falca, no?, que tots els teòrics econòmics i revolucionaris doncs, no s'han fixat en un punt molt clau de l'economia, que és el treball domèstic, el treball de cures, no han menjat només el treball assalariat, llavors han deixat la meitat del treball per analitzar, la meitat de les relacions i l'organització social se l'han deixat per analitzar, llavors són anàlisis que queden coixos. Llavors, no es tracta de menysprear totes aquestes teories, perquè jo n'he begut i n'he après molt, si no arribo a ser per això, no arribo on estic ara, però sí que és molt interessant, no tireu-vos els llibres pel cap, no hi ha espacis pel cap i podeu evolucionar una miqueta i dir, bueno, això, li faltava això, i ho podem afegir i ho podem transformar. Val? I després, perquè no se m'acusi de com que eres anarquista, solo critiques a los socialistas i a los comunistas, agafo els anarquistes, no? Agafo els grans pilars de Bakunin, Kropotkin, Proudhon. Proudhon tampoc el toco gaire perquè és molt evident, perquè com que Proudhon va dir que les dones havien de fer les feines de casa, doncs pues, nada más que fi, vull dir, tampoc anem gaire més, no? I un superanarquista. Bé, sí, no sé, tampoc, ja està, és que s'evidencia el mateix, no? Llavors, el que agafo és els grans pilars, no, de l'anarquisme així, de la teoria més moral de l'anarquista, la moral anarquista, el que és l'autoritat, què és el suport mutu, doncs agafo això, perquè la crítica respecte al tema del treball de cures també se'ls aplica als anarquistes, que és lo mismo, vull dir que fan el mateix patró, segurament perquè com que els no ho havien de fer o no ho patien, doncs els importava ben poc, no? El que no es nombra no existeix. Bueno, doncs agafo, per exemple, llegint què és el suport mutu, apareixen doncs, totes les vagues, les mogudes obreres, no? Les expliquen, ens expliquen tot això, i expliquen que si les fàbriques, que si les caixes de resistència, que si quan arriben a casa la dona els fa croquetes amb la pell de les patates per allargar les croquetes perquè no tenen diners, tot així, no? Que et preguntes, en aquest moment les dones també treballen a la fàbrica, per què no ho expliques? Però bueno, és igual, està fent croquetes, vale. Molt bé. Bueno, no? És treball, també. Hòstia, és aquest punt que dius, ai, malament, ben malament. I llavors explica també com s'organitzaven els obrers del nivell de barris, no? Perquè estaven fent vagues llarguíssimes a les fàbriques, però no s'havien d'atendre el pagament de lloguers, i la gent feia el pagament de lloguers, però no podia pagar i si resistia, s'havien d'atendre les criatures, s'havien d'atendre les persones malaltes, no? Llavors expliquen que això ho feien les dones, no? Diuen, les mujeres en los barrios, tal, i tota aquesta organització de barris, de distribució dels aliments, de distribució de la caixa de resistència, de tots els, de les cures, això per ells no és suport mutu, són les coses que fan les mujeres, no? Llavors, bueno, llavors així tornem a tenir una anàlisi bastant coix. O sigui, les coses que fan les dones durant tot aquest període de vagues i com s'organitzen, perquè se suposa que no estan a la pareja, sí que hi són, però no hi són, llavors no són suport mutu, no? Són coses que passen als barris i que fan les dones, no? I amb la moral anarquista passa igual.
quan parla d'autoritat, parla sobretot d'una autoritat del patró, de l'autoritat religiosa, però no aprofundeix, ho anomena molt poquet, segurament doncs, perquè alguna li devia fotre bronca, perquè clar, quan veia l'Emma Goldman tothom es quadrava, però quan s'anava ja ningú feia cas, doncs parlava de l'autoritat, de l'exercici de l'autoritat, i diuen exercir el poder de l'home, però no aprofunditzen en l'autoritat, els homes estaven exercint en aquell moment a les seves cases, que s'estaven comportant com a patrons, i totes les instruccions que dona per alliberar-se de les altres morals i autoritats, en aquest cas no les dona. És una cosa que queda així a l'aire com si no existís, amb prou feines passa, no? I és una qüestió que no es treballa, i bueno, doncs s'hauria de treballar. I en aquest capítol també de converses, intento desmuntar una miqueta l'època de l'èpica de la guerra del 36. No és perquè sigui jo molt destroyer especialment, perquè jo també soc molt fan, però clar, és que jo crec que quan, i això també ho comento molt als tallers, quan partim de l'equivocada idea de que som els bons, llavors és impossible que ens transformem a nosaltres mateixos. Llavors és millor partir de la idea que el que volem és fer un món millor, i a partir d'aquí analitzar una miqueta com funcionem, en què fallem, què podem fer, perquè és que si no, no arribarem mai enlloc. I l'esperit d'aquesta crítica va una miqueta per aquí, no? Estem molt acostumats a dir, sí, perquè aquella època va ser una mica anar per les dones, que si no va al front, que si no què... Sí, certament, va ser una escletxa perquè, clar, veníem d'on veníem, no? I després vam anar a parar on vam anar a parar, que va ser el franquisme, que dius, va ser un bajón increïble i encara pitjor, clar. Però bueno, en aquell moment sí que va ser una escletxa, però la batalla que van tenir aquestes dones va ser molt, molt, molt crua, perquè els seus propis companys, aquests grans anarquistes, els que escrivien articles i que anaven a la guerra, que feien ateneus i que els rojinegros, bueno, els militants, els milicians, les mateixes dones relaten, en un llibre molt interessant que es diu Roja, de la Medina, és a dir, continuareu allà si el voleu agafar, després és molt interessant, explica que quan elles entraven als ateneus, els mateixos companys els deien que se n'anessin a casa a fregar, que aquest no era el seu lloc. No? Però no una vegada ni dos, així, que si es posaven, perquè en aquell moment, clar, aquestes quotidianitats són molt importants, en aquell moment comença a posar-se la moda d'agafar de pantaló, és a dir, el mite de la granota blava, de la dona amb la granota blava, va ser durant un període molt curt de temps, es va portar durant un període molt curt, després es vestien com de normal, no? I es contestava la moda d'una faldilla de pantaló que arribava, bueno, que per sota del genoll, ja em diràs tu, no? Però les dones que portaven aquesta faldilla de pantaló, les dones que s'estaven alliberant i que la portaven per poder córrer un llavall d'escarrer de barricades cap aquí cap allà, els deien tobilleres en un sentit despectiu, no? Com qui et diu la que lleva el tanga por encima de los pantalones, que se le ve por encima de los pantalones, no? Com que anava provocant. Després hi ha períodes superconeguts de la història d'aquell moment, que és tota la retirada de les dones del front, amb les excuses de les malalties, la transmissió de malalties de transmissió sexual i que les dones despistaven els homes al front, perquè es veu que els homes són unes bèsties que quan veieu una dona, sobretot quan estava amb un fusell i matant feixistes, us poseu en zel quan veieu una dona i llavors us despisteu i no podeu matar feixistes. Llavors la tesi era una miqueta així. Una excusa de la que, bueno, és que no us podeu dominar i que perdeu de vista els feixistes a tirotejar i una de llavors a les ties, no? I que això, que a part de despistar, doncs les dones eren una causa de la transmissió de malalties radiosífilis, la gonorrea, qualsevol cosa, no? Va haver una campanya molt bèstia dintre dels sindicats i dintre dels partits per fer aquesta retirada amb cartells bastant famosos, no? El cartell d'una dona que es veu com mig esquelet, mig dona, que està agafant així un milicià heroic, com dient, l'està pervertint, no? És com imatges super misògines promocionades per la CNT, per tots els partits, l'estat pel punt, per tots. I de fet, el que xongo del tema és que quan es van fer la retirada del front a les dones, perquè si eren unes putes, perquè si transmetien no sé què, perquè si us despistaven a tots, després els bordells estaven plens de milicians. No? Llavors era com tota una mena de despropòsit bastant important. Una altra de les qüestions bastant dures d'aquest període va ser que les dones van començar a entrar a certs llocs de treball que abans no tenien accés, perquè sí que treballen a fàbriques textils o altres tipus de fàbriques, però potser en algunes no, i van entrar perquè els homes anaven al front, és a dir, va haver una retirada de les dones del front perquè entressin a treballar a les fàbriques que feien armament en aquest moment, o que feien pasta o el que fos, coses molt bàsiques per la rereguarda de la guerra, no?
i els mateixos companys, fins i tot quan estaven al front, estaven preocupats per si les dones les hi treien al lloc de treball, no? I els sindicats, els milicians, els antimaristes de la CNT, fins i tot quadrant-se i manifestant-se allà a les fàbriques perquè les dones els estaven traient al seu lloc de treball i exigint que quan tornessin i acabessin la guerra, quan guanyessin la guerra que hi usava el Medicàntaro, les dones fora de la fàbrica, ells a la fàbrica i les dones a casa. No? Llavors sí, va ser un pas endavant, evidentment a nivell psicològic per moltes dones es va obrir moltes cretxes, es van empoderar moltíssim, però a nivell social diguéssim que la mentalitat era bastant, no? I que ens ajuda a entendre també, no? I després de passar per tot un període de franquisme que a molts també els hi van haver, que la dona els hi hagués de demanar permís per tot, tampoc ens enganyem, que no solo els franquistes eren malos, que aquí tothom es va remenjar el que va voler. Doncs després de tot això estem on estem, perquè la gran majoria de mentalitats encara estaven com estaven, no? I no és tan fàcil. El quart capítol es diu Símbols. Seguint amb la meva història de desmuntar mites, em trobo amb mites a desmuntar, torno a parlar del tema dels imaginaris socials en quant a estats-nacions, pàtries i tota aquesta mena de construccions i agafo un exemple molt concret, que és el mite de Sant Jordi, que totes tenim bastant treballat, no? El tema de que no fa falta que em regaleix una rosa, que em regala un llibre, que si menja amb la flor regalem un llibre, aquestes coses, això, tot això ho tenim bastant treballat. Però hi ha moltes més coses de rerefons de la mite de Sant Jordi que seria molt interessant conèixer i bueno, us les explico així grans trets, intento, perquè estic intentant, no he de les 9 perquè són les 8. Vale. Per començar a explicar que quan es va començar a regalar rosa de Pavia de Sant Jordi a les dones, això era l'edat mitjana, vull dir que fa molt de temps, Sant Jordi ja era patró de Barcelona, de fet Sant Jordi és patró de molts llocs, perquè era un màrtir, la Palestina, en fi. Bé, es va començar a regalar les roses a les dones de classe alta que anaven el dia de Sant Jordi, el dia del patró de Barcelona, a l'església, bueno, a la catedral, de Barcelona, i quan sortíem, perquè era la temporada de la fira de la flor i de la rosa, doncs se li regalaven amb elles, no? Perquè eren les dones més pures, les dones més maques, les dones més riques, era una aberració total que a una dona de classe baixa se li regalés una rosa. O sigui, era una cosa, vamos, o sigui, no es podia fer, no? Per tant, destacar que el tema de regalar una rosa no només és una qüestió de masclisme, sinó que té una qüestió de classisme que és interessant explorar, no? I comentar que tot aquest rotllo, aquesta història d'un príncep que mata un monstre per salvar una princesa que no té nom, que no sabem quina veu té, que no sabem quina cara té, ni la roba que porta, ni el que vol, res, és un personatge, com si dius, un got, així, perquè no sabem res, absolutament res d'ella, és un personatge tipus, doncs un príncep que mata una princesa, ai, que mata un monstre, mata una princesa, també n'hi ha molts, així, un príncep que mata un monstre per quedar-se amb una princesa o per agradar un regne, que és el concepte més important de Sant Jordi, no només es casa amb una princesa, ara d'un regne, perquè és un altre senyor, que és un rei, que com que és un senyor li lleva una corona i té dos colles de la corona aquí, pues le da su hija i le da su reino, no? Perquè és aquesta línia de successió paterno-filial en la que es basen la gran majoria, per dir tots els estats, nació del món, no? És aquest l'origen d'això, no? El padre estado. Bueno, tot això és el que va de Sant Jordi, no? Aquesta mena d'herència paterno-filial. I és més, hi ha un munt de civilitzacions del món mundial, des de l'egípcia fins a la sumèria, que tenen aquest tipus, la persa, per exemple, que tenen aquest tipus de relat d'un guerrer barra príncep que mata una espècie de monstre, normalment és un llangardaix, drac, o mig llangardaix, mig toro, una cosa així, clar? I aquests monstres que es maten, o aquests animals que es maten, són animals, monstres, que en un moment anterior a això han sigut representacions d'animals d'alguna deessa femenina de la fertilitat o de la creació de la vida. No? Llavors, aquest mite en realitat ens està parlant del que la Lucia de Garay anomena com el matricidi original. O sigui, ens està relatant el pas d'un tipus de societat, que no dic que fos matriarcal, podria ser matrifocal o ginecofocal, cap a una altra societat que és purament matriarcal i paternofilial, afiliació masculina. I això és el que relata.
I això hi ha un llibre superinteressant que diu Les tres mares, els orígens matriarcals dels pobles catalans, que compara aquesta llegenda amb les d'arreu del món. No sé, no ho estic inventant. O sigui, això apareix en un lloc i ens està relatant el pas d'una societat concreta cap a una altra. Clarament patriarcal, basada en un estat, un estat que regeix un poble, que passa de pares a fills, i si no hi ha fills se'ls inventa, és un guerrer que salva la filla, en fi, relata tot això. No? És bastant interessant perquè si comencem a explorar els mites, la imatgeria de la nostra història, literatura, cultura catalana, no? No sé, les quatre barres, són la lluita de les quatre barres, que és supercru, eh? És a dir, la bandera està feta a partir de la sang d'un guerrer que està mantenint fidels. I el concepte de mantenir fidels és molt gros, no? I és una bandera feta a partir de sang de guerres, no? I de sang del guerrer. Jo sempre pot dir el mateix. Seria molt més divertit que estigués feta amb la sang menstrual o amb la sang d'un pare, que és sang de vida, no? Però aquesta sang és molt horrorosa i ens fa molt de fàstic. En canvi, ens sembla superbonic, no? Aquella cosa de va sucar els dits a la ferida. I va així, no? És com, ah! Que en fi, m'estava matant de moros, matant de sarracenos, aquest concepte. És que és molt cru, és que en realitat és supercru. El que passa que el nostre imaginari no opera d'aquesta manera, perquè no ho va veure d'una altra manera. No? I després, segur que li tinc molta ràbia, que sempre poso... Hi ha molts més, exemples de grans símbols, per exemple, símbols literaris, que també s'han d'explorar. Hi ha un llibre molt interessant que es diu la dona narrativa catalana, que ho explora, que posa un exemple bastant paradigmàtic, que és el llibre El Canigó de Jacint Verdaguer. Un tio dels misògins, només el supera la Ximena, em sembla. Sí. El Canigó, quan relata ja al final, no? que ja han guanyat els senyors feudals i tal, que relata que estan tocant les campanes dels monestirs, llavors diu que es planta la bandera, i que llavors totes les fades i les goixes i les bruixes del Canigó se'n van, fugen corrents, perquè han estat vençudes, no? Què ens està relatant aquest home? El Canigó, en la cultura catalana pagana, és l'Olimp, no? Per dir-ho d'alguna manera, totes les criatures paganes i moltes molt, molt, molt feminitzades que parlen de la fertilitat de la dona i de la vida, el que diu és l'Olimp d'aquestes criatures. I el que està fent el senyor de Jacint Verdaguer és les campanes de l'Església, que és el cristianisme, la plantada, la bandera, hi ha un món nou que està guanyant a un altre. I tot el que representa el món antic, que són les bruixes i les fades, s'han d'expulsar de tot l'Olimp. Doncs és molt interessant explorar aquests mites. I després parlo d'un altre mite més polític, que és el mite del 8 de març, que és, bueno, intentar desmuntar el que se'ns ha explicat, que és que el 8 de març prové de la celebració del 8 de març prové d'unes dones que van morir en un incendi d'una fàbrica, i no és així. Resumint molt, l'incendi va existir. De fet, van existir molts incendis en aquell barri en aquella època, perquè les condicions de vida i de treball i de vida també eren tremendes. Aquestes dones eren... Aquella fàbrica es deia Dringle Wilshire Waste Company, i aquestes dones que van morir en l'incendi van sortir a la premsa molt més que d'altres incendis, perquè aquestes dones eren les impulsores d'una vaga que es va dir la vaga de les 20.000 o de les 30.000 per les dones que la van seguir. I era una vaga del sector textil que va aturar tot el sector textil del país. Però això no és l'origen del 8 de març. O sigui, és un incendi que va transcendir, però no és l'origen. L'origen del 8 de març és un recorregut en els moviments obrers, de dones obrers organitzades als Estats Units, o sigui, Nord-Amèrica, Alemanya, fins a Rússia. Les dones dels Estats Units, aquestes que van fer aquestes mega vagues, doncs estaven totes organitzades a part dels seus sindicats i partits, estan organitzades com a dones, pel motiu de sempre, pel motiu de totes, és que arriba un moment que organitzar-se de manera autònoma ens va molt bé, perquè com que suportem certes situacions dels nostres companys, doncs necessitem aquests espais, quan s'organitzen, i comencen a celebrar un dia a la dona, sense el cognom treballadora. No? Això ho aprenen, diguéssim, ho veuen les dones socialistes alemanyes, i la senyora Clara Zetkin ho planteja a la Internacional com una, bueno, que està establint a nivell europeu també la celebració d'un dia de la dona un cop l'any, sense data fixa. I aquí és quan comencen a parlar del dia de la dona treballadora, i això és molt important. Jo soc molt pesada en insistir que el 8 de març és el dia de la dona treballadora, perquè és que és així, perquè és que ve d'aquí. No?
El que passa que no hi havia una data concreta. Se suposa que es feia, bueno, es feia entre febrer i març, finals de febrer, principis de març, se suposa que és per recordar les revoltes del segle anterior a França, les revoltes obreres, una miqueta per connectar tots aquests moviments obrers. I les eleccions es van donar durant tots aquests anys a Suècia, Dinamarca, Noruega, Alemanya, diferents llocs. I al cap de res, poquets anys, Rússia es comença a celebrar també aquest dia de la dona treballadora. Evidentment els arriba a partir de les internacionals, que unien totes les dones treballadores. I bé, en el marc del mes de febrer-març a Petrograd, una fàbrica va, uns treballadors van anar a la fàbrica i se la van trobar tancada, la fàbrica Putinov, se la van trobar tancada un tancament patronal, portaven molts mesos i molt de temps protestant i revoltant-se per les condicions de vida, la pujada de preus, la falta de recursos, els tancaments patronals, sous de misèria, en fi, també us he explicat, no? Estaven protestant per tot això, es van trobar la fàbrica tancada per un local. I llavors les dones en aquell moment van dir no podem més, es van preguntar totes les dones de la ciutat, van tancar tots els ports de la ciutat, els relats expliquen que 90.000 dones van tancar els ports d'Andeva, o sigui, estan totes acantonades, la ciutat tancada, l'exèrcit va acabar unint-se a les dones, i a partir d'aquell moment, d'aquesta conquesta, va començar l'organització del primer soviet de Petrograd. Això era el 23 de febrer en el calendari rus, que coincideix en el 8 de març en el calendari europeu. Llavors, després d'això, les dones obreres europees van decidir que el dia de la dona treballadora deixaria de ser un dia que cadascuna celebra una mica el dia que li va bé, sinó que es començaria a celebrar cada 8 de març el Dia Internacional de la Dona Treballadora, una miqueta en celebració o en salutació a aquestes dones russes que van començar a conformar tots aquests soviets, aquesta revolució obrera que seria tan important per la nostra història. Torno a repetir, és molt important, tots aquests símbols, no és el mateix celebrar el 8 de març, primer, sense el cognom de treballadora, no és el mateix celebrar-lo amb el cognom que sense el cognom, no és el mateix celebrar-lo pensant que estàs celebrant que unes dones van morir cremades perquè no van poder escapar d'una fàbrica, que celebrar-lo sabent que el que estàs fent és agafar una miqueta el fil, no?, de totes aquelles dones treballadores que van estar lluitant per ser drets com a treballadores, com a obreres, com a dones, contra l'assetjament sexual, contra els contractes precaris, contra els fons de misèria, tot el que diem nosaltres, ho deien abans, no? Imaginar-hi com a dona que no organitza i que vol canviar opera de manera diferent, i per això és tan important desmuntar i explicar bé tots aquests mites. El capítol 5 és el capítol de violències. La introducció que faig és molt curteta en aquest capítol perquè el que faig és agafar el que plantejo als tallers. Jo faig preguntes als tallers. O sigui, ara estic fotent una xapa de redell. Però als tallers és bastant diferent. Jo plantejo unes preguntes, dic unes quantes paraules i la gent les posa on vol. És a dir, jo el que busco és que les persones, sobretot les dones, defineixin el que hi ha. I faig exactament el mateix, plantejo preguntes. Sabríeu definir o diferenciar entre violència, agressivitat, violència domèstica i violència de gènere? Doncs sabríeu definir què és un límit? On us han ensenyat els vostres límits? A casa, a l'escola, en algun lloc, creiem que els havíem d'ensenyar amb el consentiment. Què és el consentiment? Com en definiríeu? On us l'han ensenyat? Amb quins paràmetres us han parlat de consentiment? Es parla diferent del consentiment si ets dona que si ets home? Amb la paraula sí, amb la paraula no. La sabeu dir, la sabeu rebre, us han ensenyat a dir-les, us han ensenyat a rebre-les? Sabíeu distingir entre autodefensa femenina, autodefensa seques i autodefensa feminista, no? Una mica plantejo tot això, no? I després, doncs, adjunto tots els articles que he fet en base a alguns tallers, parlo de la cultura de violació, parlo del tema que comentava al principi, de la importància, no?, de no deixar aparcada la qüestió de classe i de la violència de classe que podem estar rebent per part d'alguns grups feministes, no?, com intentem encaixar tot això, no? I parlo també d'un altre debat bastant interessant, sobretot entre els moviments feministes, que és l'ús de la violència per part de les dones. No? I aquí acabo, no?, la baula, no?, de la Herstory, que vaig fer un recorregut històric amb tots els articles i capítols, que és els grups autònoms d'autodefensa que van sorgir durant des dels anys 60 fins als anys 80, sobretot als Estats Units i Europa. N'explico tres.
la rotezora, que van sorgir de les cèl·lules revolucionàries d'Alemanya, que eren bastant canyeres, no? Que a part de fer, diguéssim, una mena d'autodefensa de barri contra els agressors i els violadors, entenien l'autodefensa de manera global, que és una miqueta la idea de la que jo soc hereva, no? Que intento materialitzar aquí, que és treballar pels drets de les dones treballadores també és autodefensa, fer piquets també és autodefensa feminista, fer vagues també ho és. No sé, elles eren bastant expeditives, és a dir, feien propaganda per fer de propaganda per fer del Col·legi les Metges quan traien lleis contra l'avortament. Segrestaven empresaris que no hi havia manera que deixessin d'explotar les dones aquí o a les Filipines, i ara mateix també organitzaven vagues, vull dir, feien tot en paral·lel, eren fantàstiques, ho sabíem fer tot, ho feien tot molt bé. I bueno, no sé, tractaven molt el tema de classe, de l'explotació dintre de les fàbriques, molt més enllà de parlar només del tema de gènere. Ho feien molt, ho encaixaven molt bé. Un altre grup interessant que no feia servir la propaganda per fer, sinó la performance, eren les Witch, que eren dels Estats Units, i un altre que sí que feia servir la propaganda per fer eren les Women's Fire Brigade, que sorgeixen de l'acció en directe al Canadà, i aquestes tenien una xarxa de barri molt interessant, que és una altra cosa que no tant en tant proposo, no? Que l'autodefensa no és només un grupet de ties que ens ho passem bé i ens desfoguem, sinó que es tracta de fer xarxa als barris per poder donar suport econòmic, logístic, legal, el que sigui, a totes les dones que estiguin en situacions de maltractament o fins i tot de maltractes econòmiques. I feien aquesta xarxa i a part, una de les campanyes més conegudes que van fer, perquè van fer contra les farmacèutiques que feien anticonceptius que eren super perjudicials, o que feien esterilitzacions que no eren consentides, no? També tancava la indústria armamentística, però sobretot la més coneguda, la campanya va ser contra Homs. Uns videoclubs que van posar, una cadena de videoclubs que posaven en lloguer pel·lícules porno, que eren pel·lícules d'esnaf, en realitat. Llavors, les violacions i la violència física que es donava contra les dones no era res actuat, sinó que eren reals. No? Llavors, es va organitzar una mena de moviment ciutadà, a imatge dels que podíem conèixer ara, no? Bueno, va fer una marxa i va acabar com trenc, que tanqui, no hi havia molt, molt de ciutadans, i no es tancava, perquè clar, perquè una empresa privada, i al final aquestes dones van posar un artefacte explosiu en un videoclub i al cap de 3 mesos estaven tancats tots. Ja està, no? I era una miqueta aquesta manera de funcionar d'aquests grups autònoms, no? Dels quals moltes ens vam fer hereves, no? Als anys, en un lloc de joveneta, vaig començar a practicar-me en un grup de web, no? Que és una disciplina d'autodefensa que és física, emocional, és mental i és política, no? Fomenta l'acció directa, això que estem fent és acció directa, no? Bueno, jo estic xerrant molt, un altre dos, però igual, aquí estem, no? Fomenta l'acció directa per una interacció i a crear xarxes i de suport que siguin reals i que vagin fomentant l'autogestió, l'autodefensa i la transformació. I l'últim capítol és, ja són dos o tres poesies i dos o tres relats així molt curtets, així poètics, prosa poètica, que són més el jo més interior i ja està. I això és el que poso. En resum, vull dir que no hauré aigua.